Gràcia, bon vespre. Així és, bon vespre. José Tirado acaba de concloure la seva declaració després de 7 hores i mitja declarant davant del jutge. El president de Cotur ha començat a respondre a les preguntes del jutge instructor i del fiscal anticorrupció a les 10 i mitja del dematí i ha aturat a les dues un problema informàtic a nivell nacional i també internacional. Ha aixecat la veu d'alarma al Ministeri de l'Interior, que ha obligat a apagar tots els ordinadors. José Tirado ha tornat davant el jutge a les 4 i mitja del capvespre i acaba de concloure fa només uns segons.